Benvinguts als singulars. Pigs en anglès vol dir porcs, però pigs és també un acrònim que vol dir Portugal, Irlanda, Grècia i Espanya, és a dir, els països que es pensaven que serien intervinguts per no poder pagar el seu deute. Primer va caure Grècia, després ho va fer Irlanda i ara li toca a Portugal. Les dures retallades que ha fet Rodríguez Zapatero i les que està fent, per exemple, a Catalunya, Artur Mas, fan pensar als mercats que Espanya aconseguirà sortir-se'n, però a quin preu? Fàcil, empobrint-nos. Tots? Tothom? No. Els assalariats, la classe mitjana i la classe treballadora. Que els responsables de caixes i bancs deixessin diners de forma irresponsable amb l'aplaudiment dels governs es veu que no és motiu de revisió, però els sous, els hospitals, les escoles, les pensions i un llarg etcètera, sí. Com vostès saben, aquest programa va ser dels primers, fa molts mesos, a convidar economistes que poguessin i volguessin dir què passava i quines serien les conseqüències mentre d'altres feien campanyes com estoloarreglamosentretodos.com. El convidat d'avui no combrega amb rodes de molí i no té pèls a la llengua. El seu discurs és clar i contundent. És Arcadi Oliveres, president de Justícia i Pau, doctor en Ciències Econòmiques i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. 50.000 famílies han perdut les seves cases per no poder-ne pagar la hipoteca a Catalunya. Hi ha desnonaments gairebé diaris. Marisa Amugu és una infermera amb incapacitat laboral. Té dos fills al seu càrrec, un amb paràlisi cerebral i l'altre autista. No hi fa res, serà desnonada el 5 de maig. Tothom sapiguem que hi ha crisis, que la gent no té treball. No és que no ens hem tornat tots bojos i no volem pagar. Això s'ha de tenir en compte, i jo ho dic més que res per les forces polítiques, que no estan fent res per arreglar res. Aquest serà el contingut del programa d'avui. Dit això, com sempre, comencem. Benvingut, doctor Arcadi Oliveres. Gràcies per ser aquí. Sí. Ja veu que el rebem amb la matrícula d'un alt executiu d'un banc de Wall Street que va necessitar diner públic per sortir-se'n després de jugar massa al casino. I per fer una brometa es passejava per Nova York, per Manhattan, amb aquesta matrícula. Too big to fail. Què li sembla? Doncs, massa gran per deixar-lo caure. Què li sembla? Bé, doncs em sembla que respon una mica un criteri del qual hem parlat moltes vegades. Els petits lladres van a la presó, els grans lladres dirigeixen bancs, dirigeixen transnacionals. Veig que ha vingut en forma, eh? Endavant, per favor, segui. Com deia al principi en la presentació del contingut del programa d'avui, doctor, presentant-lo vostè deia que vostè és una persona compromesa i que parla clar, que no té pèls a la llengua, i per tant jo el que li demano és que vostè avui, per ser un programa de televisió, no canvi de manera de ser. No. D'acord? Què està passant? Vàries coses alhora. Penso que les hem de detallar una mica per damunt per veure'n després les conseqüències. Per una banda, el capitalisme és un sistema pervers que té crisis cícliques. Això no és cap novetat, ja fa molts anys que ho sabem. Aquestes crisis són fruit de rebaixa en la taxa de benefici de les empreses, que els inversors aleshores es desanimen, generen menys producció, generen menys llocs de treball, a l'haver-hi atur hi ha menys compres, a l'haver-hi menys compres s'engega tota la crisi. Però això ja és una cosa prou coneguda. En aquesta ocasió jo diria que això s'ha vist agreujat per dos elements més que val la pena tenir en compte. Un amb el qual insistirem i l'altre que potser no és el moment de tractar-la avui. Aquest amb el que insistirem és que tota aquesta crisi ha vingut acompanyada i jo diria magnificada per una enorme especulació financera. Una enorme especulació que, degut a l'aparició de nous productes financers, va començar a destacar doncs, ja a principis dels anys 90, poc després de la caiguda de la Unió Soviètica, amb aquelles famoses presidències d'en Reagan i de la senyora Thatcher, i tot el que va donar peu, doncs, allà com vàrem dir, el neoliberalisme galopant, i sobretot la financiarització de l'economia, que en lloc de ser una economia productiva va passar a ser una economia financera. Això és un dels elements que avui en dia, si després el podem detallar ho farem més, doncs ens ha portat a agreujar aquesta crisi. I per altra banda també hem de tenir en compte que aquesta no és com les crisis anteriors, una crisi en la qual doncs, nosaltres pensem que tot es pot arreglar, sinó que estem davant d'una limitació enorme de recursos. El capitalisme no pot seguir malbaratant el planeta com ha fet fins ara i per tant la sortida d'aquesta crisi, almenys en els països del nord, no en podrà ser mai el creixement, n'ha de ser més aviat allò que ara s'ha posat de moda dir-ne i en tota la roda del món, de creixement. Això és una mica la panoràmica general. Si vol, li puc explicar la part d'aquella financera, que em penso que és la que ha agreujat més aquestes circumstàncies. I jo diria que en aquest sentit el que hi ha hagut és, d'entrada, una enorme especulació.
una especulació en dos bàndols, en el bàndol de l'especulació immobiliària i en el bàndol de l'especulació immobiliària. A Catalunya probablement hem conegut, i així se'n parla el reportatge, aquest bàndol de l'especulació immobiliària. La gent ha pervertit la idea de diner. El diner en general ha de servir per comprar coses útils a la gent. I per exemple, aquí a Catalunya, i també a la resta de l'Estat, durant mesos i mesos vàrem estar invertint no en coses útils, en coses perfectament inútils, que eren habitatges amb els quals l'únic que pretenien no era ocupar-los, no era llogar-los, senzillament que augmentessin de preu i vendre'ls el dia de demà. No fa gaire temps va sortir una informació que era veritablement vergonyant i a mi em va fer patir en la meva condició de català. Estem a l'hivern, estem ja sortint ara, però evidentment en l'hivern és el moment en què la gent que té més dificultats doncs es troba de vegades sense sostre i els veiem dormint, doncs el caixer és automàtic, els veiem dormint en el metro, en vacils municipals. La informació és que per cada una d'aquestes persones que hi ha a Catalunya buscant protecció a les nits d'hivern hi haurien 100 pisos buits tancats per especular. Un pis ha de servir per acollir la gent, perquè tinguin sostre. Doncs no, resulta que hi ha moltes persones a Catalunya que estan buscant sostre i per la banda, per cada una d'elles, hi podria haver-hi 100 pisos a disposició. Això és una perversió exacta de l'economia en el món immobiliari i val la pena saber-ho. Però és que en el món immobiliari aquesta perversió també s'ha produït. Han aparegut una quantitat notable de productes financers i s'ha especulat constantment. Jo diria que s'ha especulat, per una banda, degut a que internet facilita molt l'especulació. Vostè pot especular des de casa, doncs al matí, donant ordres amb un agent seu que estigui a Tòquio i al vespre vendre allò que ha comprat al matí o a la Street a Nova York. Això ho ha facilitat. També és veritat que aquesta especulació ha quedat facilitada doncs, per la llibertat absoluta de moviment de capitals que avui en dia hi ha al món. Jo puc comprar Tòquio i puc vendre a Nova York sense cap tipus de problema. I finalment, també hi ha un altre element que és molt important, que és que no hi ha cap autoritat en el món que vulgui impedir aquesta situació. Miri, quan va esclatar la crisi es va generar una institució que es diu el G20, que suposadament és la clau de resoldre, i després d'haver seguit amb bastanta calma aquestes reunions que ha fet el G20 fins ara, li puc dir que només ha aconseguit una sola cosa, salvant els bancs i els banquers. Res més, cap voluntat de frenar aquesta crisi, perquè per l'altra banda el G20 no és una institució democràtica. Fa un parell d'anys el que era el president, una persona que ho és per torn de l'Assemblea General de l'ONU, un senyor nicaragüenc que es diu Miguel Descoto, que en el seu temps havia format part del primer govern sandinista, doncs per algun rampell sandinista que li va quedar va dir que això del G20 era l'antítesi de la democràcia i que calia crear el G192, amb què tots els països del món diguessin què és el que s'ha de fer. Els va convocar tots el mes de juny de l'any 2009 a Nova York. Dels 192 convidats, tan sols va aparèixer un cap d'estat, el senyor Rafael Correa, president d'Ecuador, en el qual, tot sigui dit, militars i policies ho volien fer fora al cap d'un cert temps. No hi ha hagut cap voluntat d'arreglar la crisi. I aleshores, què ha succeït? Doncs que aquesta especulació ha anat creixent, s'ha inflat allò que se'n va dir la bombolla, i en un moment determinat aquesta bombolla va punxar, com sol passar amb les bombolles, i quan la bombolla va punxar, aleshores va començar tot el procés que ens duria la crisi. Què va passar amb aquesta bombolla? Doncs jo diria que els valors havien pujat tal que només calia que algú els piqués perquè es desfessin. I el cas, ja et diria a veure bastant amb el tema que tractem avui, que és el tema de les hipoteques. Als Estats Units es van concedir moltes hipoteques, hipoteques escombraria, hipoteques brossa, hipoteques subprime, el valor de les quals era molt superior al bé immoble que responia al darrere. Això en un moment determinat va causar molta alegria, perquè doncs, la gent disposava de molts diners pel consum, però al cap d'un cert temps, quan aquests diners van haver de tornar, no es van poder tornar. Això va originar una caiguda borsària, una caiguda de no cobrament de crèdits per part de la banca. La banca no podia vendre els seus actius perquè ja no valien res, i per altra banda la banca no recuperava les hipoteques que havia donat. Què va fer la banca? Doncs va demanar auxili. A qui va demanar auxili? Als estats. Els estats hi han donat auxili? I tant. Porto calculat fins a aquest moment quants diners, des que va esclatar aquesta crisi a l'octubre de l'any 2008 fins ara, s'han donat a la banca per auxiliar-la. I si no vaig errat de comptes, i em penso que no hi vaig, se'ls hi ha donat, evidentment que els han de tornar, però no els tornen, 2.700.000.000.000 de dòlars. Si analitzem això una mica en relació a què diu Nacions Unides, que per exemple faria falta per erradicar la fam en el món, ells ens parlen de 50.000 milions de dòlars. El que hem donat a la banca fins ara, en aquests dos anys i mig, equivaldria 54 vegades els 50.000 milions de dòlars que demana l'ONU. Dit d'una altra manera, amb els diners que hem donat a la banca en aquests dos anys i mig, hauríem pogut evitar la fam en el món 54 anys. El qual, evidentment, és incomprensible. Això va fer doncs, que la gent es trobés amb moltes dificultats, i la banca no, la banca va sortir del pas perquè se li van donar aquests diners.
a la que se li van donar aquests diners a la banca va quedar més o menys satisfeta. I va dir, bueno, doncs, a partir d'ara el que farem és curar-los amb salut i no donar més crèdits perquè no ens trobéssim en la situació anterior. La banca va tancar l'aixeta del crèdit d'una manera gairebé radical, això fins i tot reconeixen doncs, empresaris i altra gent, i al final, al tancar l'aixeta del crèdit, aleshores resulta que tothom es va trobar en dificultats. Qui es va trobar en dificultats? Per una banda, l'industrial, el senyor que ven, perquè el senyor que ven rarament cobra el comptat. El senyor que ven va amb la factura i diu, escolti, jo ho cobraré d'aquí 30, 60, 90, 120 dies. I el banc li diu, aquí té els diners. Si el banc li dona els diners, farà una segona, farà una tercera, farà una quarta factura. Si el banc no li dona els diners, farà la primera, potser farà la segona, però segur que no farà la tercera. I al consumidor li passa exactament el mateix. Si jo vull comprar, doncs això que sé, un bolígraf, el compraré al comptat, però si jo vull comprar una nevera, si jo vull comprar un cotxe, i sobretot si jo vull comprar un pis, o em donen crèdit, o no compro ni nevera, ni cotxe, ni pis. Què succeeix aleshores? Que el venedor no ven, el comprador no compra. I com que el venedor no ven i el comprador no compra, on hem entrat? Doncs en aquesta situació de crisi. Com han respost les empreses en aquesta situació de crisi? Doncs amb una paraula que tots coneixem i que darrerament s'ha fet molt famosa, que és la paraula ERO, expedient de regulació d'ocupació. Gent al carrer? Absolutament, gent al carrer. Hi ha hagut empreses que han hagut de fer-ho, perquè jo diria que pobretes ja no resisteixen més la situació, però també li asseguro que hi ha hagut altres empreses que han fet ERO més aviat per aprofitar la vinentesa. Una d'aquestes empreses, SEAT, sense anar més lluny, ara fa un parell d'anys, SEAT va posar al carrer, bé que va dir que de manera transitòria, 5.000 persones. Quina era la raó? Home, sempre que una empresa posa gent al carrer deu ser perquè perd diners, si no els hauria de posar. Vaig mirar el balanç de SEAT i efectivament aquest expedient del 2009, el 2008 SEAT havia perdut diners. Però vaig tenir la tefania de veure que havia passat el 2007, n'havien guanyat, i el 2006 n'havien guanyat, i el 2005 n'havien guanyat, i molts anys anteriors n'havien guanyat. Vaig fer un càlcul senzill. En els darrers 5 anys abans que arribés la crisi, 2007, 2006, 2005, 2004 i 2003, si agafàvem els beneficis de SEAT i els dividíem pel nombre de treballadors, cada treballador havia aportat a SEAT un guany d'un milió i mig d'euros. No que cada treballador l'hagués guanyat, que evidentment no l'havia més guanyat. Què podia guanyar un treballador de SEAT? 20, 25, posant 30.000 euros. 30.000 euros multiplicat per 5 anys, 150.000 euros. Tu ets treballador de SEAT, guanyes 150.000 euros, però fas guanyar a l'empresa 10 vegades més, un milió i mig. Això durant 5 anys. Arriba el 6è any, les coses van anar malament, i tu, cap al carrer. I no únicament això, sinó el xantatge a la Generalitat. I li dic, escolta, Generalitat, m'has de donar més diners perquè encara en queda més gent. I si no em dones més diners, aquesta gent també anirà al carrer. Un altre cas incomprensible que s'ha produït fa poques setmanes, el cas de Nissan. Nissan ha fet un pacte que teòricament els sindicats, excepte Comissions Obreres, han aplaudit, dient que els propers 4 anys no els traurien de l'empresa, que s'obririen de treball, a canvi de no pujar els gens ni mica el sou, és a dir, perdre poder adquisitiu. Bé, què va passar amb Nissan? Aquesta ni tan sols l'últim any ha tingut pèrdues, ha tingut benefici. Vaig agafar els beneficis de Nissan de l'últim any del que tinc dades, que és el 2009, perquè el 2010 encara no les tinc, i què resultava? Que si agafaves els beneficis de l'any 2009 i el dividies pel número de treballadors de Nissan, cada treballador havia portat, no en 5 anys com en el cas de SEAT, en un sol any, mig milió de beneficis. I quin és l'argument de Nissan? Que si en lloc d'estatístic és a Sud-àfrica, no trauria mig milió de benefici, trauria 800.000 euros per cada treballador. Que l'economia s'hagi finançat d'aquesta manera, que l'únic objectiu sigui el guany, això és una perversitat absoluta. I naturalment, a partir d'aquí, el nombre d'aturats va creixent. I quina és la conseqüència? Per una banda, manca de salaris, per altra banda, també manca d'ingressos a l'Estat, això en podríem parlar després, que és tot el tema del frau fiscal, i aleshores no hi ha ajuts públics, no hi ha pensions com cal, no hi ha generació de feina, i la gent es troba en una circumstància molt i molt difícil. Parlant de perversió, i vostè ja ho ha mig dit, que el reportatge d'avui, nosaltres ho hem anunciat, parla de desnonaments. I és que de desnonaments ja se sap que n'hi ha i n'hi ha molts, però el que veuran avui, i el que veurà avui, doctor Cadi Oliveres, en el reportatge que hem fet segur que ho recordaran durant molt de temps. A Cerdanyola del Vallès viu Marisa Amugu. Dos fills viuen amb ella, un és autista i l'altre té paràlisi cerebral, i només li queden entre 4 i 5 anys de vida. No hi fa res, el 5 de maig serà desnonada. Palabras para cantar, palabras para reír, palabras para llorar. Cristian, ja ho veuràs, ara vindrà. És el meu noi. És molt gran. Té una sonrisa molt bonica, saps? El que passa és que, bueno, els forceps li van deixar tocat i han anat degenerant. Hola.
la Cristiano. Té els ronyons tocats, perquè com que no pot dir-lo, i bueno, estem en una situació bastant difícil amb ell, i jo tracto de que, bueno, està aquí al costat, fer tot el que sigui necessari perquè... Com estàs? Perquè estigui bé. Què ha passat amb tu babero? Igual que el Pere, tots dos. S'ha portat al món el mateix metge. Jo l'altre dia li vaig dir, digo, oiga, menuda mano, no? Coincidències de la vida. El Pere va néixer amb cesària i va néixer molt bé, cap problema. Jo deia, bueno, almenys m'ha sortit bé. Però una nit, l'any 84, vaig anar a la guàrdia, el noi estava perfectament, li vaig deixar perfectament amb una noia, amb una senyora i amb el seu pare. Tenia 2 anys i mig, però parlava, era un llengua de trapo d'estos que no et deixava fer res perquè estava darrere cada estona. Quiero pan, quiero esto, quiero el otro, quiero no sé què. I de cop i sobte que arribis al matí i ja no hi ha nen, ja no parlava, estava com si alguna cosa li hagués passat, però ningú va saber dir-me què li havia passat. Després de fer molts camins, em van dir que tenia 13 autistes. Bé, encara estava casada, jo l'any 84, però el meu home pues, no va poder suportar tot això i ha hagut de marxar de casa, no? Perquè clar, va ser una situació complicada de cop, no? Des de l'any 85 estem tots tres, bueno, érem tots quatre, perquè tinc una filla que és la primera, que està bé, però ara no ha pogut suportar tanta pressió i ha marxat d'Espanya. Vale? S'ha anat, perquè clar, ella també està afectada amb aquesta situació, perquè jo la vaig posar de cotitular de la casa. I com que la situació en què ens trobem és que la hipoteca està executada, es van a desnonar, però a més, la casa que està tasada en 384 quedava un deute de 268. Jo entenc que per corresponsabilitat en totes aquestes crisis el banc se l'ha de quedar perquè jo vaig signar i no puc pagar. Hasta ahí entenc, perquè soy una persona, he sigut responsable tota la meva vida. Ara, el que ve a darrere em sembla una usura i un robo a mano armada. I ara, pues el dia 5 de maig, hi ha un ordre de desnonament. He parlat amb tothom, he escrit inclús cartes al director de préstecs, al president del banc Santander Central Hispano, el senyor Emilio Botí, perquè jo pensava, bueno, i sempre dient el mateix, oiga, jo ja sé que he signat una hipoteca i tinc la responsabilitat de fer front a aquest pagament, però és que ara mateix no puc, per les circumstàncies que han corregut, doncs què anem a fer? Doncs vostès es queden en la casa, jo em quedo de lloguer, perquè més que res, per la situació que tinc. No és un capritxo. Els meus fills no han de sortir d'aquesta casa, s'han de quedar aquí. Almenys fins que el Cristian, com que m'han dit que no durarà molts anys, que em deixin aquest espai. Si apareix aquí alguna persona, sigui qui sigui, aquí dalt no va pujar. Perquè hi ha molta gent a darrere nostra, de la plataforma, inclús et diré dels partits polítics que estan a favor de la dació, ¿vale? O sea, Cerdanyola arderà ese dia. Mis hijos saldran aquí, de esta casa, por encima de mi cadáver, como me llamo María Luisa Mugo. ¿Saps? Pot ser que sigui l'últim que faci. Però estic farta de tan poca humanitat. Estic farta, saps? Molt farta estic. Doctor Arcadi Oliveres, farta. Impressionant, el reportatge, veritablement impressionant, i ens fa reflexionar. Aquesta senyora té una actitud absolutament digna i meritòria, i esperem doncs, que Cerdanyola tothom li faci costat, i no únicament a Cerdanyola, sinó als companys de plataforma i qualsevol persona amb una mica de consciència. Però això ens hauria de fer pensar, crec jo, en dos problemes.
un, com ha funcionat tot el tema de les hipoteques, que es van donar amb molta alegria, potser no amb tanta alegria com als Estats Units, però amb molta alegria, el qual després va originar dificultats als bancs i sobretot a les caixes que els havien concedit, però després també el mal mètode que es fa servir per recuperar aquests diners, perquè resulta que aquí, tu, quan dones signatura a una hipoteca, penses que amb això respons al crèdit, i no és veritat, amb això respons una part del crèdit, perquè resulta que si la finca ja no val tant com valia abans, o senzillament si va a subhasta i baixa el seu preu perquè ningú la compra, només et detreuen de la deute aquella quantitat que ha estat valorada en aquell moment la finca que tu tenies, i quedes deutor de tot el demés. Això s'hauria de modificar, ja ho ha dit també la senyora, s'ha d'entendre aquest procés de la dació, segons el qual, en el moment en què tu entregues la finca, el deute queda absolutament clausurat, però és que no és únicament aquesta la qüestió. La qüestió és saber de quina manera aquesta senyora pot seguir amb aquests dos nois dins de la seva finca. La setmana que ve, dilluns que ve, nosaltres farem un cara a cara singular sobre la dació. Dació sí, dació no. I serà un cara a cara. Però jo el que li vull preguntar ara, doctor, és, a veure, avui hi ha, si no m'equivoco, 8 caixes que han de presentar el seu pla de solvència, em sembla, sí, que en diuen, el Banc d'Espanya, per saber si són nacionalitzades, si són intervingudes, si surten a borsa, si es converteixen en bancs, etc. 8. Jo li pregunto a vostè, que és doctor en economia, quan passen aquestes coses, s'hauria de revisar partida per partida del balanç d'aquestes entitats financeres per saber, primer, quines han estat les operacions que els han portat en la situació en què es troben, segon, saber quins han estat els responsables, tercer, saber quines persones s'han beneficiat de les decisions suposadament incorrectes d'aquestes caixes? S'hauria de fer això, ja que tenen diner públic? Miri, el primer que s'hauria de fer, entenc jo, és passar-les a propietat de l'Estat, immediatament. Si els ha hagut d'ajudar, els diners que hi van a parar han de ser a càrrec de l'erari públic, i per tant, en aquell moment, això ha de ser una empresa pública. I això que li dic, encara que a algú li pot semblar molt extrem, ho ha fet fins i tot una persona, que més aviat és bastant de dretes, que es diu George Bush, que va donar diners a dues banques nord-americanes i se les va quedar en propietat al govern federal. El senyor Gordon Brown, a la Gran Bretanya, ha fet exactament el mateix, amb 10 o 12 bancs i entitats financeres. I per què no s'ha fet aquí? Això em pregunto. Fins ara hem donat una quantitat enorme de diners, per exemple, a la Caixa de Castella-La Manxa. Que jo sàpiga, a la Caixa de Castella-La Manxa, fins ara el govern, li ha donat 3.400 milions d'euros. Però si convé, ha dit que podria afegir-ne fins a 9.000 milions. Encara no els hi ha donat, i també poc es pot dir, però vostè sap que són 9.000 milions. Són el 90% de l'estalvi del pla Zapatero que ens va dur a la vaga del mes de setembre de l'any passat. El pla aquell que comprèn rebaixa dels sous dels funcionaris, rebaixa dels sous doncs a moltes empreses públiques, rebaixa de les pensions, havia dit no pujada de les pensions, el cessar amb aquell xec que sonava quan una criatura naixia, disminuir l'ajut al desenvolupament, totes aquestes coses. I això, en total, que ha anat a l'esquena de tots els ciutadans, suposa un estalvi de 10.000 milions d'euros en aquest any 2011. I d'això, 9.000 milions ja són capaços i estan disposats a donar-los a la Caixa de Castella-La Manxa. Vostès em diran, home, són préstecs que potser es tornaran. Potser sí, però no estan gens garantits, perquè la Caixa havia perdut diners. Per què havia perdut diners aquesta Caixa? Doncs miri, segons explicava el suplement dominical del diari El País no fa gaire temps, una bona part dels seus directius es donaven crèdits a ells mateixos en lloc de donar-los a la gent, i tenien el costum de no tornar-los. I per altra banda, la Caixa de Castella-La Manxa va quedar completament penjada en el moment en què va invertir enormement en la construcció d'un aeroport a Ciutat Real, en el qual aterra un avió al dia i és completament ruïnós. Però qui són els responsables d'aquesta Caixa? Doncs dues persones, el president i el vicepresident. El president és un senyor que diu Antonio Hernández Molto, que és senador del PSOE. I el vicepresident qui és? Un senyor, el nom del qual no m'ha quedat gravat, però m'ha quedat perfectament gravat el nom de la seva senyora. Es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular. Jo penso que per aquesta raó. I què ha fet aleshores el govern? Doncs miri, ha cedit aquesta caixa a la Caixa d'Astúries, que ja m'agradarà veure què en fan d'ella. I això ha passat moltes altres vegades, s'ha donat molts diners i no s'ha volgut reclamar res de res. I un cop aquestes caixes fossin nacionalitzades, aleshores, abans de saber que se'n farien, que jo penso que ja estaria bé que quedessin en mans de l'Estat, o en tot cas que se cedissin després en forma cooperativa, aleshores hi ha de començar el procés que vostè assenyalava de revisió d'una auditoria externa forta de què ha passat i, per altra banda, doncs, a partir d'aquí demanar responsabilitats. Però és que avui en dia això de vegades has de fer difícil. Avui en dia, després d'aquestes fusions i transformacions, la que apareix com a caixa número 1 de l'Estat espanyol ja no és la Caixa,
es la Caja Madrid y otras que se han asociado. ¿Quién presideix la Caja Madrid? El señor Rodrigo Rato. ¿Quién es el señor Rodrigo Rato? Ministro de Economía, abans en el gobierno del Partido Popular y posteriormente director del Fondo Monetario Internacional. ¿Vostè creu que honestamente un señor que ha ocupado aquests càrrecs públics, un señor que tiene una información privilegiada gracias al pagamento de los estados, ahora puede senzillamente presidir una caixa que es de carácter privado? Això es una manca de escrúpulos, es una manca de ética total. Y ningú ha dit res d'això. L'únic que es van preguntar quan va ser nomenat el senyor Rodrigo Rato era si és amic de la senyora Esperanza Aguirre o si és amic del senyor Ruiz Gallardón. Res més que això. Jo penso que això és veritablement una mostra clara de la indecència de l'economia. Tinc l'impressió. Vostè, més d'una vegada, parlant de bancs i caixes, més d'una vegada vostè diu que en aquest país no es lluita contra el frau fiscal. Efectivament. No se lluita ni en aquest país ni en molts altres. Li començaré per un exemple de fora i seguirem en el d'aquí. Resulta que fa pocs mesos va ser processada a França la primera fortuna francesa. La senyora Lilian Bettencourt, que és el número 1 del rànquing dels rics de França i que és la propietària d'aquests productes de perfumeria L'Oréal. Per què va ser processada aquesta senyora? Doncs perquè per por d'haver de pagar massa impostos doncs va dur la seva fortuna a Suïssa i evidentment això no li va agradar al govern francès. Però és que resulta que penso que era el diari Le Monde, que explicava que aquesta senyora, si ho hagués mirat bé, no hauria hagut de la seva fortuna a Suïssa, perquè explicava que en el Ministeri Francès de Finances hi ha un departament que es diu Departament de Grans Fortunes, en el que assessoren les grans fortunes franceses quins són tots els productes desgravables fiscalment en els quals ells poden invertir per estalviar-se d'haver impostos a dins de França. Això és el mateix govern. El mateix govern, el mateix Ministeri de Finances. I aquí, en certa manera, passa el mateix, perquè si vostè mira, hi ha aquestes SICAP, que són les societats d'inversió de capital variable, en la qual les grans fortunes del país, el senyor Botín, el senyor Mancio Ortega, hi tenen col·locats una part important dels seus estalvis i que només acaben pagant un 1% de rendes de capital, quan la majoria dels ciutadans paguen percentatges superiors al 20%. Dit d'una altra manera, els governs faciliten el frau fiscal. I, per altra banda, un cop l'han facilitat, el que no volen és evitar-lo, de cap manera. I li puc explicar el cas doncs, que es va produir precisament amb el senyor Botín ja fa alguns anys, que al final va decaure per defecte de forma, no perquè fos demostrat que el senyor no hagués fet frau, en el qual reclamaven al Banc de Santander 600 milions d'euros. 600 milions d'euros que el Banc de Santander havia estafat el fisc, i ara veiem de quina manera està perseguint doncs, en aquesta senyora que hem vist en el reportatge. Per altra banda, sobre el Banc de Santander també, si em permet, li puc dir alguna cosa, que no fa gaires mesos va publicar el propi Senat nord-americà. Sembla que hi ha una gran fortuna situada a l'Àfrica que pertany al senyor Teodoro Obiang. Guinea Equatorial és una antiga colònia espanyola i en allà doncs, s'hi va trobar petroli. El petroli és explotat per una companyia que és la més gran del món, que és ExxonMobil, que té alguns accionistes prou coneguts, el senyor Rockefeller, la família Bush, etc. I d'aquest petroli, evidentment, Exxon en paga una comissió en el govern de Guinea Equatorial en funció doncs, dels barrils que va extraient. Però explicava aquest informe que d'aquests diners que entreguen els d'ExxonMobil en el govern de Guinea Equatorial, tan sols una quantitat molt petita, per no dir gairebé gens, queda en mans dels ciutadans. Si això fos en mans dels ciutadans, els ciutadans de Guinea Equatorial serien, avui per avui, els més rics d'Àfrica. I podrien tenir una renda per càpita de 35.000 dòlars l'any. Si pensem que la renda per càpita espanyola és de 27 o 28, serien més rics que nosaltres. Però la gent de Guinea Equatorial no els veu, aquests 35.000 dòlars. Quants en veu? 500 a l'any, segons estadístiques de Nacions Unides. Qui se'ls hi queda, els altres 34.500 dòlars? Una camarilla de 82 persones, encapçalada pel senyor Teodoro Obiang, president il·legítim del país, per descomptat, des de molts anys, un dictador sanguinari de totes totes, també doncs, els seus ministres, la seva camarilla d'amics, els seus familiars i especialment el seu fill, un tal Teodorín, fill del senyor Teodoro, que l'altre dia vaig dir al diari que s'està construint el iot de plaer més important del món. I què fan aquests senyors amb aquests diners que roben doncs, constantment en el poble de Guinea Equatorial? No els guarden a casa, ningú guarda els diners a casa, això és més aviat perillós. Creen societats fantasma, societats d'aquestes a través de testaferros, i aquests diners, segons aquest informe, els guarden majoritàriament a Madrid, en el Banco Santander. Ja veu vostè una mica quina és la història. I això podríem seguir posant altres casos d'altres empreses, d'altres situacions. Ja fa un cert temps, l'ONU va treure un informe sobre l'explotació que feien en el Congo. No ara, sinó el temps que governava aquell senyor que es deia Mobutu, que havia fet un pacte perquè tots els minerals del Congo, que és avui en dia, per una banda un país molt ric de recursos i per altra banda molt pobre de la seva gent, doncs podia haver donat a través d'aquests minerals molta riquesa a la seva població. No. El senyor Mobutu havia pactat amb aquestes empreses que per una banda doncs, podien treure el mineral, que no calia que paguessin res
en el govern, sinó que senzillament li havien de col·locar una petita comissió en els comptes que aquest senyor Mobutu tenia oberts a Brussel·les. La ONU va fer pública, si era interessant que les fes públiques, tot i que el senyor Mobutu portava 10 anys mort. La llista d'aquestes empreses eren 27 o 28, encapçalades per una que es diu Bayer, que fa aspirines, i d'una altra que es diu Samsung, que fa telèfons mòbils. Ja veiem, per tant, que aquesta situació és una situació completament lligada en la que els poderosos dominen sempre i sempre. Doctor, vostè sap que, en català, si més no, suposo que totes les llengües tindran la seva, tenim una frase que diu en cada bugada es perd un llençol, no? Exacte, sí, sí, sí. Aquí podríem canviar-ho dient en cada crisi. Sí. Però totes les receptes que els governs fan, i n'hi ha de tots colors, de tot l'espectre ideològic, pràcticament totes elles passen per retallar. Per tallar i per retallar. I que jo sàpiga, on es retalla més són en prestacions socials. Sí, qui perd més en tota aquesta crisi és, com jo deia abans, la classe mitjana i la classe treballadora. I no hi ha cap mena de reacció. No hi ha contestació. Es fa. I punt. I s'ha acabat. Com si no hi hagi cap altra alternativa. La banca, les caixes, com vostè ha dit, no han seguit el seu manual, el manual que les ha portat vives fins avui. Han deixat diner i han fet productes que fins i tot ells ni en tenien. Sens dubte. Ni en tenien. És a dir, i ara, qui ha de pagar els plats trencats són els assalariats. Tota la raó. Quina és l'alternativa? Doncs l'alternativa és que no siguin aquests poderosos implicats els que prenguin les decisions, o que no siguin els governs que estan al servei d'aquests poderosos implicats els que acabin prenent les decisions, perquè certament això, com vostè diu, és absolutament cert. I li posaré un exemple amb números clars sobre un problema especial a l'estat espanyol, que aquest any no ha pujat, com he dit fa una estona, les pensions. Què suposa en l'estat espanyol el pagament total de les pensions? Pensions de viduïtat, pensions d'orfandat, pensions de jubilació. Suposen una mica més, si no vaig errat de números, de 110.000 milions d'euros a l'any per tot Espanya. Però és que des de la Universitat Pompeu Fabra, ara fa un temps, es van publicar unes xifres que avaluaven, perquè evidentment és difícil de fer una estadística, quin és el frau fiscal a Espanya. I deien que entre els diners que s'emporten les grans fortunes, els diners que s'emporten perquè no declaren les grans empreses, i també, no oblidem-ho, els diners que deixen de donar al fisc totes aquelles activitats d'economia submergida, això podria significar, en el cas espanyol, un frau anual de 80.000 milions d'euros. Escolti, si fossin capaços de recuperar aquests 80.000 milions d'euros, amb unes pensions que són 110.000, vol dir que gairebé les podrien posar un 60 o 70%. Els ciutadans no tenen per què carregar-se amb aquestes dificultats. Però com que no són capaços de perseguir aquesta gent, doncs aleshores resulta que sí que aquesta circumstància es dona i sempre es retalla per la part més feble i no per les parts que podrien, certament, doncs, treure's sense cap tipus de problema. I li poso una altra dada. Aquest any l'estat espanyol no puja les pensions, ja ho he dit un parell de vegades. Això significa un estalvi de 1.300 milions d'euros. No les pensions, sinó no pujar-les. 1.300 milions d'euros. En els pressupostos de l'estat no hi ha una partida de 1.300 milions d'euros per pujar, per finançar aquesta puja de pensions. Però, en canvi, ens trobem una partida pràcticament idèntica de 1.300 milions d'euros per tal que Espanya continuï participant en un projecte absolutament inútil, que és el de la construcció d'un avió de combat europeu. Un avió de combat europeu que ja fa uns anys que Espanya l'està construint, juntament amb Alemanya, amb Itàlia i amb Gran Bretanya. Deu fer, no sé quan, 8-10 anys, el que aleshores era primer ministre alemany, el canceller Schröder, va dir que ell procuraria que Alemanya abandonés aquest projecte d'avió de combat. Primer, perquè era molt car. Segon, perquè tècnicament portava 15 anys de retard respecte dels models nord-americans. I tercer, i el més important de tot, perquè era un avió preparat per atacar la Unió Soviètica que ja no existia. Al cap d'un cert temps, el senyor Schröder va dir jo ja volia marxar d'aquest avió de combat, però no puc, perquè militars, industrials i banquers m'ho han impedit. Qui governa la democràcia alemanya? Els militars, els banquers, els industrials o el senyor Schröder? Aquí a l'estat espanyol mai hem tingut cap voluntat de sortir d'aquest projecte. Però cada any ens costa 1.300 milions d'euros, que és l'import que no podem pujar les pensions. Doctor, pràcticament en aquesta crisi els llocs de treball, no diré que tots estan en precari, però estan en més precari, en més precarietat que l'any 2007. I això afecta totes les persones, tots els assalariats, des de l'electricista fins al comptable.
Exacte. Resulta que nosaltres hem trobat un curt, que és guanyador d'un festival de curts a França, que a mi m'agradaria que vostè el veiés, que tracta el tema amb una ironia extraordinària. Per favor. Gràcies. I need two certified public accountants. One senior marketing consultant. One chief financial officer. Two system programmers. But you must speak Java. My whole life. Oh, I do. That's it for today. Gracias. I jo el que li exposo ara, que li demanaria, és que vostè ens pogués oferir uns quants punts alternatius a tot el que s'està fent. Però que fossin, que es poguessin fer, diguem-ne, no? Que no es quedessin massa en l'utopia, no és que vostè digui coses que siguin utòpiques, pot ser. Però que es poguessin fer, que fossin realitzables, perquè... Al cap i a la fi, tot el que prové dels governs pràcticament són les mateixes mesures. Sembla que totes siguin dictades per la senyora Merkel i que tothom les segueixi fil per randa, i sembla que no hi hagi una alternativa, no? Què proposa vostè? Senyora Merkel, una fervent comunista en el seu temps, i que col·laborava amb l'Estasi, per cert, per refundir el comunisme. Ha canviat una mica aquesta senyora. Però, a part d'aquesta consideració, podríem anar a veure què és el que es podria proposar. Alguna cosa ja s'ha dit, i s'ha dit moltes vegades. Per exemple, i per mi és fonamental, frenar l'especulació financera. Això no ho podem fer ni vostè ni jo, però ho poden fer els governs, i a Brasil s'ha aplicat, per exemple, i a Xile també, una taxa que permeti que aquesta especulació rebaixi molt. Però això han de ser tots els governs? No, pot ser un sol govern, perfectament, ho pot aplicar a casa seva. Vostè dirà, home... Vostè s'ho aplica aquí, sí. I resulta que els poderosos se'n van d'aquí, se'n van a un altre país on no s'aplicarà. Depèn, perquè això depèn del tipus d'interès que cobrin, dels beneficis que entreguin, no depèn només d'aquest 1%, o aquest 1% que se'ls pugui aplicar. Sí que és veritat que seria recomanable que ho fessin molts països, però si ho fan alguns, per exemple, en el cas de la Unió Europea seria una possibilitat, doncs penso que es podria tirar endavant. No hi ha hagut cap voluntat de fer-ho. És més, li diré una cosa, un senyor sol volia fer-ho, es diu Gordon Brown, era antic periodista de la Gran Bretanya, i quan va dir que ho faria, l'endemà, el senyor Timothy Gaynor, que és el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, arribava a correcuita per treure-li del cap aquesta idea en el senyor Gordon Brown, dient que perjudicaria l'economia nord-americana. No perjudicaria l'economia nord-americana, perjudicaria els especuladors nord-americans. I el senyor Timothy Gaynor n'és un bon representant. L'altre dia hi havia un article, esfereïdor. Els 7 darrers ministres d'Economia dels Estats Units, en 5 casos... ministres, en 2 casos viceministres, abans de ser ministres d'Economia, tots ells eren els directius d'aquests que feien aquesta cara com la que hem vist, de la banca Goldman Sachs. I la banca Goldman Sachs és la més gran especuladora del món. Li asseguro, el president dels Estats Units no mana l'economia.
manen aquests banquers, aquests senyors de Wall Street. I per cert, una petita dada, fa poques setmanes, el més alt personatge femení que té un càrrec directiu a Nacions Unides, que és la presidenta del Consell Econòmic i Social de l'ONU, va dir que tots aquests senyors que prenen aquestes decisions a Wall Street haurien de tenir un únic destí, que és la presó. Per tant, ja veu que aquí hi ha feina a fer. Vostè em dirà això, ni jo, ni vostè, ni jo ho podem fer-ho. No, però els governs ho haurien de fer. Eliminar el frau fiscal, per descomptat, vigilar de prop les banques, també. Una cosa que tenim més a prop, vostè ha parlat abans, hem parlat de les caixes d'estalvi, es pedrà tota l'obra social. Hauríem d'anar, tots els que tenim compte corrent alguna caixa, a demanar, a exigir a les caixes que no facin aquesta transformació cap a societats anònimes que estan fent hores d'ara, que abandonaran completament l'obra social, que tampoc és que fos una joia fins ara, però que es perdrà. Això és una obligació nostra. Què més és obligació nostra? Doncs abandonar aquests bancs impresentables i començar a treballar en profunditat a la banca ètica. A la ciutat de Barcelona tenim dues oficines de banca ètica oberta, perquè no hi podem anar. Això seria una manera de reaccionar per part nostra. Què més hauríem de fer? Doncs mirar que la gent tingui treball. Ho pot fer el govern? Sí, però també poden fer-ho les persones. Miri, jo recordo que fa 12 anys a França, el que aleshores era primer ministre, el senyor Lionel Jospin, amb un decret que després va homologar al Parlament, va canviar la jornada laboral de 40 a 35 hores setmanals. En lloc de 8 hores al dia, treballar 7 hores al dia. Això va aconseguir que en tan sols 3 mesos, 1 milió d'aturats a França deixessin de ser-ho. Per què no podem fer-ho aquí, això? Vostè em dirà, home, és que si abans cobraven 40, ara cobrarem 35. No, no és això. Perquè les 40 que treballàvem abans, ara en cobrarem 35. Però les altres 5, com que les cedim a un aturat, podrem cobrar assegurança d'atur per aquestes 5, amb la qual cosa en cobrarem 35 que treballarem, més 5 que cobrarem en forma d'aturat, la qual cosa ens conduirà a 37,5 o 38. Per què no podem fer això? Això és el camí de la història. Quan va començar la revolució industrial, es treballava 16 hores al dia, i ara se'n treballa 8. I per què l'hem d'aturar la història aquí? Podem treballar 7, en podem treballar 6, en podem treballar 5. Això seria fonamental, aquest aspecte laboral. I treballar en cooperatives, per descomptat, que és el complement. Arcadi Oliveres, gràcies per haver vingut al programa Singulars per explicar-nos la seva versió dels fets que tant ens preocupen des de fa ja massa anys. Massa anys, exacte. Gràcies a vostès per permetre'm venir. Gràcies. Adéu-siau. I a vostès també, com sempre, gràcies per la seva atenció. Els anuncio, ja ho hem dit abans, que dilluns que ve tindrem un cara a cara sobre la dació hipotecària, és a dir, que quan les persones no poden pagar la seva hipoteca, donin el pis al banc i aquí s'acaba el contracte amb el banc, en lloc del que passa ara, que aquella persona queda en deute amb el banc gairebé per sempre més. Gràcies, una altra vegada. Dilluns que ve, més. Where have all the flowers gone? Long time passing.